Per 3 vegades consecutives el mòbil, el nostre mòbil, el de les persones que vivim a les comarques de l'Horta, de Camp de Túria, de la Foia de Bunyol i de Requena Utiel, va sonar ahir, avisant que venia el llop. I gràcies que la gent s'ho va prendre seriosament i avui el paisatge del trànsit a les grans ciutats i també a les menudes no era el mateix, ni la sensació d'agobi o de preocupació per haver d'anar a treballar tampoc. Els carrers han amanegut mullats, alguns bastant més mullats del que hauria d'haver sigut recomanable, i tranquils. La nit havia estat molt moguda i les quantitats d'aigua caigudes havien deixat clar que es tractava d'una alarma roja, la que no s'hauria de llançar als carrers a primera hora. Tant de bo, aquest insistent sistema d'alarma haguera sonat a les 5 o a les 6 de la vesprada del passat dia 29 d'octubre. D'aquesta manera, el nostre president no hauria de continuar dient mentides per salvar el seu nom i la seva honorabilitat.